Crec que aquesta ha estat l'era en què he estat més desconnectada de la meva creativitat. Sabeu el nou disc de l'Olivia Rodrigo? You seem pretty sad for a girl so in love. Doncs últimament m'he estat sentint una mica així i en el meu cas seria sembles bastant desmotivada per ser una noia tan creativa. La veritat és que aquest últim any m'he estat preguntant moltes coses sobre la creativitat, sobre el disseny i sobre el futur d'aquesta professió. La protagonista de tota aquesta ratllada mental, òbviament, ha sigut la intel·ligència artificial. Quan em van donar la beca per crear aquesta sèrie de vídeos sobre disseny gràfic, ja em trobava en un punt bastant crític. Quan vaig presentar la sol·licitud encara tenia molta il·lusió, però quan vaig començar a gravar els vídeos la situació era una mica diferent. I ara, per últim cop, benvinguda o benvingut a Cròniques d'una creativa. Una sèrie on parlem de creativitat, disseny, museus, llocs on trobar inspiració i de tot allò que ens motiva a crear en un món on tothom parla d'intel·ligència artificial. Perquè la creativitat necessita una cosa molt bàsica: mirada, temps i història. Tindràs petits tastets creatius en format vertical a Instagram i TikTok i els capítols complets a YouTube. S'ha acabat aquesta sèrie de vídeos i volia asseure'm aquí a parlar de tu a tu. Sento que tota aquesta sèrie han sigut vídeos molt teòrics i també una cosa que a mi m'encanta és parlar a la càmera. Espero que us n'hagueu adonat de que el meu vestit fa conjunt amb les flors del fons. És totalment a propòsit. Com ja us he dit a la introducció, aquesta sèrie a mi no m'ha enganxat en el millor moment a nivell creatiu. De fet, moltes vegades fent la sèrie m'he sentit una mica impostora parlant de disseny, de tendències, de creativitat, quan jo estava passant per una etapa en què estava dubtant molt sobre la meva professió. No tornaré a explicar tota la meva història amb el disseny, ja que l'he explicat molts cops en aquest canal, però penso que sí que és important recalcar que quan vaig començar tot aquest camí estava molt més motivada que ara. I és que, òbviament, en el món del disseny sempre hi ha hagut problemes. Sempre t'has d'intentar fer valorar més que en altres professions, però, per exemple, quan comences, tu sents que la gent no et valora perquè ets principiant i perquè et queda molt per aprendre, llavors tu tens aquella motivació de, és que algun dia jo seré professional i em faré un nom en aquest sector i la gent valorarà el que faig. Vas creixent i el bonic per mi d'aquesta professió és que en cada projecte aprens una cosa nova, tu prens com un repte. És important estar motivat perquè molts cops et presenten coses que no tens ni idea de com fer i les has de fer igual. Llavors la motivació és el que et manté en peu. Però clar, jo sento que la situació actual en la que està el disseny ara és molt diferent a estar en un principi o a estar en el camí creatiu. Recordo un moment en què tot va començar a canviar i té molt a veure amb les xarxes socials, sobretot jo crec que amb TikTok. I és que a mi al principi, no dic al principi de quan vaig començar a crear vídeos, que això ja és de superpetita, sinó quan vaig començar a crear contingut de disseny, a mi em motivava molt fer aquells vídeos. Disfrutava gravant el meu procés creatiu, disfrutava molt ajudant altres persones que sentien en el mateix moment que jo i els hi podia donar qualsevol consell sobre el meu aprenentatge. M'encantava també poder tenir altres referents i veure què és el que estaven fent i aprendre d'aquestes persones. Però va haver un moment en què tots aquests referents que jo els seguia sense cap mena d'intenció de comparar-me o sentir enveja, sinó simplement com a referents, van començar a sentir-se com a una comparació i a mi això em va sorprendre perquè jo mai he sigut una persona envejosa, o sigui, m'és completament igual el que faci una altra persona i no m'afecta, però vaig començar a trobar-me en què de manera subtil m'estaven començant a afectar les vides d'altres persones que es dedicaven al mateix que jo. Vaig començar a tenir una sensació de que si no feia 24.000 coses, si no era productiva, si no començava a dissenyar a les 7 del matí, no era una bona dissenyadora, si no feia 3.000 coses en un dia, estava desaprofitant el temps, ja que a xarxes veus 1.000 vides cada dia, es comença a comparar el meu físic, el meu cos, i ja després per mi això va ser el pitjor, que va ser el tema de l'algoritme. Vull dir, jo sempre havia disfrutat de fer contingut sense preocupar-me i de que hagués de penjar més contingut, no simplement quan jo em sentís bé, penjar vídeos com he fet tota la vida, que és fer vídeos de la meva vida i penjar-los quan els tinc editats, quan estic contenta amb el resultat. Però clar, vaig començar a veure que el contingut sense valor, o sigui, el contingut buit, és el que triomfa i que si no estàs constantment publicant, desapareixes, que és una realitat, que és que l'algoritme castiga els perfils que no pengen tants vídeos. I clar, jo em preguntava, en una feina creativa, com es pot accelerar el procés? Si és que llavors ens convertim en màquines i que un projecte creatiu pot ser una cosa de mesos, llavors com he d'estar penjant cada dia un vídeo? Vull dir, no m'agrada aquesta manera de funcionar. Per exemple, a mi m'encanta la Rosalía, que ella publica un àlbum cada 3 anys i es fa super llarga l'espera, però quan ve l'àlbum és una obra d'art. Llavors jo crec que l'art és una cosa lenta. Per mi tot el que s'ha convertit la xarxa social va en contra de tot el que jo penso que és l'art o de com sento que s'ha de fer l'art. Tot això em va fer desmotivar-me, o sigui, haver de pensar els vídeos. O sigui, jo abans feia un disseny i ensenyava el procés i explicava com l'havia fet i això és tot. Però més tard em vaig trobar a mi mateixa fent com hooks. He de fer que als 3 primers segons la persona retingui el contingut, per tant diré això. I a mi això ja no m'agrada. O sigui, a mi no m'agrada fer contingut estratègic. Vaig com allunyar-me molt del que realment per mi era crear i es va començar a convertir com en una obligació.
Llavors arriba el que a mi realment em va desmotivar del tot, que va ser l'arribada de la intel·ligència artificial. Tinc una relació una mica complicada amb la intel·ligència artificial. Podríem arribar a dir tòxica, perquè a la meva feina la utilitzo molt, però al mateix temps estic super en contra de tot el que comporta. Recordo perfectament un dia en concret en què per mi va ser com el principi de la desmotivació total, que estava a Costa Rica de viatge i a la vegada estava fent un projecte creatiu, que era un projecte que a mi em feia moltíssima il·lusió perquè era com molt gran. Era bàsicament tot el que sempre havia somiat. Llavors, el client em va enviar un missatge que eren uns dissenys fets amb el ChatGPT Pro i em deia, pots replicar això? Jo li vaig enviar la meva proposta creativa i em va dir que això no li agradava i em va dir, pots replicar això però bé? Perquè òbviament la IA encara no és perfecta. Molts cops, jo que sé, et posa un text de format, s'inventa alguna cosa, t'afegeix una cosa que no estava en el disseny. Llavors va ser com, fes-me aquest disseny però bé, arregla'l, tu que saps de disseny, fica-me'l amb un Illustrator i passa mal. Bueno, jo en aquell moment em vaig enfonsar, me'n recordo que estava en un restaurant, em vaig posar a plorar. Ha perdut tot el sentit. L'únic que era guai de la meva feina, que era endinsar-me dins un projecte, inspirar-me, trobar la idea, havia desaparegut, perquè ara això ja ho feia una màquina. I des de quan les màquines estaven fetes per això? No sé tampoc si vaig exagerar molt en aquell moment. Al final vaig cedir i vaig fer una rèplica millorada del que havia fet el ChatGPT. Me'n recordo que vaig passar a començar a dissenyar sense ganes, dient, mira, he cedit, que és una cosa que jo m'havia dit molts cops que no faria, perquè en el disseny costa molt valorar-te tu mateixa i és molt fàcil cedir perquè tu dius, bueno, el client té l'última paraula, doncs faré el que ell digui, però tu ets la persona que té el coneixement. Però clar, en el disseny tothom té una opinió. Llavors, des d'aquell moment tot va ser una mica diferent i ara doncs treballo en una empresa, al departament de creatius, i utilitzo molt la intel·ligència artificial, però encara no m'he acabat de curar com de tota aquesta desmotivació que vaig tenir des d'aquell moment, que em sembla que va ser fa gairebé un any. Simplement sento que he perdut una mica de part del meu propòsit. Em sento en un entorn en què es prioritza molt més la velocitat abans de la qualitat. És molt més important que el disseny estigui per ahir que el disseny sigui de bona qualitat, perquè total, la gent ja no té retenció i és la realitat que estem vivint avui en dia. Això em fa pensar una mica en tot el que he estudiat, en tot el que m'he esforçat en aprendre programes que ara ja ni s'utilitzen. M'he estat sentint com que tot això s'està diluint una mica i com que ja no tenia sentit crear contingut sobre disseny, perquè total, ja potser d'aquí un mes la IA ha avançat tant que ja no fa falta aprendre sobre tot el que he estat ensenyant a xarxes. Què t'esperaves? Que aquest vídeo anava a ser una depressió total sobre el sector del disseny? Òbviament no. Si he fet aquest vídeo és per poder mostrar la realitat de tot el que hi ha darrere, però a la vegada poder-vos donar una mica d'esperança perquè també és així una mica com m'estic sentint jo, encara que hagi passat per tot el que us he comentat anteriorment. Doncs mira, ara em trobo en una etapa on estic valorant molt més el disseny. Jo pensava que no tornaria a tenir aquesta etapa. No estic tan motivada com al principi, però torno a tenir una mica de motivació. Just ara, que aquest és l'últim capítol d'aquesta sèrie, estic tornant a trobar la motivació per editar vídeos sense posar-me la pressió de que he de fer X vídeo cada mes, he de parlar d'això, he de parlar de l'altre. No, o sigui, simplement la motivació que tenia abans, que és que a mi m'encanta editar. O sigui, jo penso en les influencers que tenen editors i penso, però ha perdut la gràcia, no? Perquè a mi realment el que a mi m'agrada és editar els vídeos. M'agrada com ser part de tot el procés. Estic començant a gaudir de dir, és que que guai que tinc la meva vida i els meus pensaments gravats i editats, perquè és que això en un futur per mi serà or. També dins d'aquesta nova era en la que estic, que jo mateixa li he posat el renacer. Sento que ja, per exemple, TikTok ja no m'enganxa com abans, puc estar una estona mirant-ho i em cansa. El contingut buit m'avorreix. Entro a TikTok, miro coses i després no me'n recordo del que he vist i a mi això no m'agrada. O sigui, disfruto molt més veient una pel·li, una sèrie, que després el següent dia la podré comentar amb les meves amigues, podré reflexionar sobre coses de la vida gràcies a aquestes pel·lis i disfruto molt anant a museus, anant al cine, anant a veure obres de teatre. És brutal veure com hi ha gent que segueix apostant per l'art, perquè jo mateixa em sento una mica impostora perquè treballo en una empresa i no estic apostant per al meu projecte creatiu, però veure persones que sí ho estan fent és que em motiva tant i les admiro tant. I sobretot hi ha una cosa que ha canviat en aquesta nova era, que em costa de dir. Últimament estic sentint la IA més com una companya. Me n'estic adonant que m'ajuda molt en processos que abans se'm feien superpesats, coses que no tenen res a veure amb la creativitat. Ajuda amb feines més tedioses. I jo això ho he escoltat 1000 cops. No, és que la IA és una eina pels creadors, però a mi jo m'havia sentit molt estafada, perquè per mi no era una eina, perquè per mi m'estava traient el que més m'agradava, que era la creativitat. Però ja estic veient que no. I crec que al final d'aquesta sèrie, que m'ha pillat en un mal moment, he arribat a una conclusió, que és que l'art importa molt més del que pensem. I amb això us ho vull exemplificar amb una entrevista de... Mira, no tinc ni idea de com es pronuncia el nom, vale? És un actor, us el deixaré escrit. Comença l'entrevista preguntant-se si realment la creativitat humana importa. Llavors explica que moltes vegades nosaltres vivim en pilot automàtic, no sé, tothom té vides superocupades i la gent no es para a pensar, per exemple, en la poesia o en l'art, però de sobte a les seves vides els hi passa alguna cosa, jo que sé, se'ls hi mor un familiar, els hi trenquen el cor, es senten perduts. Llavors en aquell moment és quan tot es desmunta i apareix la creativitat humana, perquè aquestes persones, jo incloïda, busquem
sentir-nos entesos, trobar un sentit a la vida, sortir d'un buit, i aquí és quan te n'adones que l'art és necessari per viure, i això la IA mai ho podrà tenir. I jo, si ho penso, jo sense l'art no podria viure. Sense les cançons de Carolina Durante no hauria pogut superar l'any més difícil de la meva vida, ni hagués entès que els amics són el més important que tenim. Sense l'Olivia Rodrigo no hagués pogut sentir-me entesa en les cançons de desamor. Pensaria que el que m'havia passat només m'havia passat a mi, o que m'havia passat a mi per ser com soc. Sense la Taylor Swift, és que sense la Taylor Swift no hagués tingut l'autoestima que tinc ara, no hagués cregut en mi mateixa, no m'hagués endinsat tant en el món del feminisme si no hagués sigut per ella i per veure el seu exemple de com s'ho ha currat. Sense La La Land jo mai hagués tingut com el somni tan gran d'anar a viure a Los Angeles i m'hagués perdut el millor any de la meva vida. Us podria estar hores i hores parlant dels meus referents i de com m'han ajudat, però la conclusió final és que jo sense l'art no estaria aquí i que els humans necessitem la creativitat humana per existir. Així que segueix creant. Fins aquí aquesta sèrie. Primer de tot ho sento, perquè la veritat és que jo esperava molt més de mi en aquesta sèrie i volia donar-vos molt més de mi, però no m'he trobat en el millor moment per fer-la. Llavors sento que no he pogut fer tot el que volia, però m'he de sentir orgullosa perquè igualment l'he fet. Si he pogut fer que una sola persona segueixi creient en la seva creativitat, jo ja estic contenta, ja estic satisfeta amb la sèrie. També dir-vos que no tinc ni idea de què fem aquest canal, perquè ara mateix torno a estar motivada, però no sé sobre què fer vídeos. Estic oberta a suggerències de què voleu veure en aquest canal. Tinc 3 vídeos pendents de viatges, que jo sé que no són els vídeos que més agraden, però una cosa per les que faig els vídeos és per tenir la meva vida editada, així que els penjaré igual, però bueno, no els he ni editat. Segurament després d'això deixo TikTok, però YouTube no, perquè és que literal és la meva plataforma preferida. Així que bueno, moltes gràcies per escoltar-me. Deixa'm als comentaris qualsevol cosa, suggerència o si t'he ajudat amb aquesta sèrie i ens veiem al pròxim. Adeu! So you have to ask yourself, do you think human creativity matters? Well, most people don't spend a lot of time thinking about poetry, right? They have a life to live and they're not really that concerned with Allen Ginsberg's poems or anybody's poems until their father dies. They go to a funeral, you lose a child, somebody breaks your heart, they don't love you anymore. And all of a sudden, you're desperate for making sense out of this life. And has anybody ever felt this bad before? How did they come out of this cloud? Or the inverse, something great. You meet somebody and your heart explodes. You love them so much you can't even see straight. You know, you're dizzy. Did anybody feel like this before? What is happening to me? And that's when art's not a luxury. It's actually sustenance. We need it.